Bé, primer que res, excusar l'assistència de l'alcalde d'Oliva, David, que ha viscut una urgència a última hora i no ha pogut estar així. Bé, l'objectiu d'avui és plantejar la postura que des del que són els alcaldes de Bloc Compromís hem adoptat des de fa temps, coherent amb la línia política de la nostra coalició, i aclarir també informar sobretot de les noves propostes del nostre grup, de la nostra coalició, tant a les Corts com esperem també al Parlament estatal, en tot el que fa referència als desnonaments, les actuacions de les entitats financeres, en alguns dels veïns dels nostres municipis, llevant-los aquest dret a una vivenda digna. Primer que res, aclarir que des de les alcaldies de Bloc Compromís no hi ha cap voluntat de col·laborar amb les entitats financeres en els desnonaments. Que no anem a entrar en oferir aquest servici que habitualment s'ofereix, en altres èpoques s'ha oferit o altres ajuntaments estan oferint, a el que és la banca directament. Aclarir aquesta qüestió, hem de dir que per nosaltres feia falta que hi hagués una iniciativa com calia, una iniciativa realment que defensara els interessos dels nostres veïns i que hem trobat aquesta resposta en les Corts Valencianes, on el grup de Compromís ha presentat una proposta de llei per a debatre en les Corts Valencianes i per a que es traslade al Parlament estatal per tal que es tractaria d'una modificació de la proposta de llei i contempla la modificació de diverses lleis d'àmbit estatal, són competències de l'Estat, evidentment, i que afectaria a tot el que és episodis desgraciats i lamentables que estem veient de desnonament, que no és altra cosa que llevar la vivenda digna a famílies, que és una cosa realment trist i que està provocant fins i tot, com estem veient desgraciadament, inclús suïcidis de gent que afecten terriblement el que és l'opinió pública. Primer que res, si parlem de la proposta, o volem parlar de la proposta que ha fet Compromís de les Corts Valencianes per a traslladar-la al Parlament, és una proposta molt completa, molt àmplia, una proposició de llei en la qual intenta garantir el dret a l'habitatge digne, intenta frenar, parar aquests abusos de la banca i acotant-los i regulant millor els aspectes, donant, obrint més possibilitats per a que les persones, les famílies que es troben en aquesta situació a la vora del precipici, és a dir, a punt de llevar-los la vivenda, puguin trobar una eixida distinta que simplement trobar-se al carrer. La proposta de Compromís a les Corts Valencianes, per a traslladar-la a l'Estat Confi, proposa el fre, l'agotar els abusos de la banca a l'hora de poder concedir préstecs hipotecaris, regula que aquests tinguin una sèrie de límits d'amortització d'anys de 30 anys, límits en quant el capital del préstec no supera el 90% del valor de taxació, en quant que el préstec mai pugui donar-se més del 100% de taxació, límits en quant a obligar a entitat financera i a notaris a explicar absolutament tota la informació i no donar-ne cap cosa percebuda, és a dir, una millor claretat, una excel·lència de millor claretat en tot allò que avui en dia acaba considerant-se via judicial com a clàusules abusives, definint-ho molt millor. En aquest aspecte afecta també el que és el procediment extrajudicial de liquidació, és a dir, proposem que hi hagi una liquidació ordenada, igual que es fan les empreses, en els procediments de concursos de les empreses, on hi hagi quites, on hi hagi aplaçaments, on hi hagi la supressió d'interessos, en alguns casos, i que els creditors hipotecaris puguin acollir-se a tots aquest procediment. Una vegada entrat en aquests procediments, similars al procés concursal de les empreses, es paralitzaria el que és el pagament dels interessos. I, evidentment, contempla també l'assistència jurídica gratuïta. Una novetat que introduïm és la creació d'una comissió a nivell autonòmic formada per 5 persones de reconeguda solvència jurídica que serien les que analitzarien cada un dels casos per poder aplicar diferents condicions en aquests procediments.
seria, diguem, de caràcter autonòmic el que és la creació l'àmbit d'esta comissió i que serviria, i també una sèrie de modificacions que servirien per regular totes aquestes execucions hipotecàries en el que afecta a vivendes de protecció. Parlem de vivendes de protecció de tot tipus, des de la VPO, les VPPs, els preus de preu taxat, etc. És a dir, actualment, per fer-nos una idea, és a dir, per a poder adquirir una vivenda de protecció té tota una sèrie de requisits, en canvi, després, si no pots fer front a la hipoteca i el banc acaba per embargar-te la vivenda, aquests requisits no es tenen en compte. És a dir, uns requisits que prèviament són de caràcter, diguem, social, que t'han, diguem, avalat a tu d'alguna manera davant l'administració per adquirir una vivenda, després, a l'hora de no poder fer front al pagament, no es tenen en compte. Això és un poc és una contradicció i el que proposem és que es tingui en compte en tot el procediment d'embargo. La modificació és que, evidentment, la proposta de llei contempla la modificació de moltes lleis, com hem parlat de la llei concursal, i també proposa garantir un habitatge adequat al deutor, de tal manera que s'hauria de tenir en compte en aquest procediment una declaració, la declaració d'insolvència com a fortuït per part del... Les circumstàncies, de l'afectat, en poques paraules, és a dir, si té una situació d'insolvència fortuïta, si l'origen d'aquesta insolvència és precisament la compra de l'habitatge, és a dir, si el deutor ha col·laborat en el jutge en el procediment concursal, o similar al procediment concursal, etc. Per tant, també afectaria a el que és la llei, una modificació afectaria no únicament al tema hipotecari, sinó també a la llei d'enjudiciament civil. Per altra banda, la proposta contempla uns manaments a les administracions públiques per a que adopten mesures d'allotjament per a les persones, per a que fomentar el que és l'habitatge social o l'alternativa. No estem davant d'una qüestió de resolució mercantil pura i dura, sinó que estem davant d'una problemàtica social. Això va en la línia un poc del bloc de compromís d'escolteu, anem a salvar les persones i ja salvarem els bancs més tard, però així el que estem és en una política de salvem el banc i oblidar-nos de les persones, desgraciadament. Però el que proposem és que si abordem aquest tema hem d'abordar l'alternativa que li donem a la gent, enviar al carrer a una família només serà solventar la papereta al banc, però evidentment no li solventem la papereta a la família. Per tant, introduïm aquesta necessitat de donar un caràcter, un punt de vista social, un punt de vista humà, que avui en dia no es té en la classe política dominant. I és la introducció de mesures per a allotjament per a aquestes persones que siguin instar a les administracions que busquin aquesta sèrie de mesures. Per altra banda, una modificació que també afectaria a l'IRPF, és a dir, de tal manera que l'embargo no pugui ser considerat com un increment, és a dir, quan el banc se li torna a quedar la vivenda no pugui ser considerat com un increment patrimonial, sinó que en realitat es tracta de la realitat del que és, com una venda més. Inclús també, evidentment, en un impost que s'afecta ja un poc més als ajuntaments, que és l'impost de plusvàlua, que diguem, l'impost de valor de l'adquisició de béns patrimonials que cobrem els ajuntaments, que tinga una bonificació del 99%, contemplant al mateix temps una compensació per part dels fons de l'Estat als ajuntaments, per tal que els ajuntaments que estem prou castigats no es veiem afectats en aquesta reducció d'ingressos, podríem dir. Bé, bàsicament és això, és a dir, caldria destacar, potser pot ser que la declaració de concurs no suspendria l'execució hipotecària, en el cas que s'entri en un concurs, suspendria l'execució hipotecària, és a dir, que en aquest moment entraríem en una fase en la que, parlant clar, podríem continuar vivint fins a resoldre una via més lenta i més humana i més lògica i més negociar, podríem continuar vivint la família en la vivenda. No es pot impugnar la llista de creditors perquè figuren com a creditors en el procediment extrajudicial i que aquest pla de liquidació que parlaven de la possibilitat d'obrir on les empreses quan entren en un procés concursal hauria de respectar en la proposta que fem criteris de no embargabilitat, ampliar les quanties, tenint en compte els membres del nucli familiar, la liquidació ordenada ha de determinar expressament la forma de garantir un habitatge a les persones,
És a dir, si estem parlant d'un únic titular, té una única vivenda, o si estem parlant d'una vivenda, estem parlant de coses completament diferents. És a dir, té una sèrie de condicionaments que el que introduïm és, diguem, analitzem el cas, analitzem la situació familiar, analitzem-lo des d'un punt de vista humà, des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista que no està tenint-se avui en dia, i no des d'un punt de vista que només la banca li interessa de manera cruel. I aquesta és la proposta. És una proposta del grup de compromís de les Corts Valencianes perquè es debata en les Corts Valencianes i es trasllada, com que és una modificació de diverses legislacions estatals, perquè es trasllada al Parlament de l'Estat. I el que estem fent ara en aquests moments és, en els ajuntaments, presentant-la com a moció de suport a aquesta proposta del grup de compromís que Enric Morera, el nostre portaveu, Enric Morera de les Corts Valencianes ja ha presentat i que defensarà. I si hi ha una pregunta més, alguna pregunta que queda? Respecte a les plusvàlues, que és una competència de l'Ajuntament, els alcaldes del bloc van aplicar-ho? No. Hi ha una qüestió molt important, però la pregunta és molt interessant, i els alcaldes que feu... Els alcaldes vivim en un marc jurídic. El que proposem és poder fer-ho, demanem poder fer-ho, perquè actualment les bonificacions en tota ordenança municipal tu tens, pots bonificar en casos de, i tu tens competències i bonifiques un 10, un 5, un 15, però el diu quins suposes i quins no. En aquest cas no, però en la plusvàlua no tenim. Entonces el que demanem és que es modifiqui la llei estatal que regula aquestes ordenances que són de caràcter municipal per poder nosaltres bonificar i al mateix temps demanem que se'ns compense econòmicament via fons de l'Estat. Un compliment amb la informació en el qual la mar de les Afores estem fent. En plenari vam aprovar que estem bonificant com diu Tomàs. En fons de l'Ajuntament? Com? El plusvàlua, clar, no importa el que li toca. Una pregunta més? Encara que no col·laboreu, si el jutge